Em vaig enamorar. Ah, Coses que passen. d'un Corvette? No. Em vaig enamorar d'això. Ostres! Caram, tu! Mira, ho tenen al costat i ni tan sols s'hi fixen. Això no passava abans. Ah, no? No. Aquesta autopista no existia fa 40 anys. No existia? No. En aquella època, els cotxes travessaven el país d'una altra manera. De quina manera? Les carreteres no tallaven el paisatge com ho fa aquesta autopista. El resseguien. Pujaven, baixaven, tenien revolts. Bon dia. Sí, preciós, Els cotxes no les agafaven per estalviar-se temps, sinó per assaborir-lo. Fa molts anys, però encara no fa pas tants anys. Un món teníem molt diferent. Vam construir tot un poble que va anar creixent. Es va anar fent gran. Era el teu poble. I què va passar? Van fer passar els cotxes per fora al poble per guanyar 10 minuts. Passa el temps, tot canvia, tu també. Res no hi ha que no superis, vas avançant. Llavors, sense adonar-te'n, tot el món et cau damunt. El teu poble, i tu no hi pots fer res. Pels carrers ja costa veure algú. El poble no els fa falta, ja no ve ningú. Tens bons motius per anar-te'n lluny d'aquí. Però del poble ningú no en vol fugir, perquè tots l'estimen. M'hauria encantat veure el poble en els seus temps de glòria. No t'imagines la de vegades que ho he somiat. Però un dia d'aquests trobarem la manera de tornar a sortir als mapes. Sí.